Evidentment, la pandèmia ha sigut una estocada important pel nostre sector, però el que hi hagi poques pel·lícules en català és una cosa que portem arrossegant des de fa uns anys. Penso que hi ha hagut una aposta poc clara pel que és el cinema, pel que és l'audiovisual i pel que és l'audiovisual en català. I ara sembla que estem, començant tots a creure'ns que l'audiovisual és un sector estratègic, que el cinema pot, ens ajuda a arribar amb la nostra llengua, amb la nostra manera de viure, a tot arreu, i estem començant a creure'ns-ho i a apostar per això. Mira, nosaltres l'Acadèmia, una de les accions més importants que fem és el cicle Gaudí, que són 10 pel·lícules de cinema català, no totes en català, malauradament, perquè no en tenim tantes, però les hem estat portant a les poblacions. Ara, aquest mes estan amb les Veïnes de la Frontera, el mes que ve tindran 6 dies corrents. O sigui que animo a tots els ajuntaments que tinguin ganes de que el cicle Gaudí arribi a les seves poblacions, que es posin en contacte amb nosaltres, sisplau, perquè tenim moltes ganes de fer-lo créixer encara molt més. Jo penso, i sempre he apostat per això, que el públic sigui siguem, jo també, una mica més xovinista, siguem una mica més francesos. I jo crec que hem d'aconseguir seduir el nostre públic perquè vagi a veure el nostre cinema. Hem de creure en el nostre cinema, tenim un cinema magnífic, s'ha demostrat, portem un any brillant i ara només ens ha faltat la cirereta de guanyar l'Os d'Or a Berlín en una pel·lícula en català. Jo ho vaig viure amb una intensitat tremenda, estava a casa meva vivint un directe i haig de dir que vaig plorar de l'emoció, per diversos motius. Primer per això, perquè és una pel·lícula en català, és una pel·lícula catalana, una pel·lícula dirigida per una dona i una pel·lícula dirigida per una persona magnífica i una cineasta excepcional que ens donarà moltes alegries. I que m'agrada molt quan a les coses maques els hi passen a persones maques. D'entrada serveix perquè puguem treure pit i perquè les administracions s'ho creguin realment que mereix, val la pena apostar pel cinema en català, que ja ho estan fent ara, eh? Ja ho estan fent, però que encara ens ho creguem molt més. Penso que aquest triomf a Berlín ens donarà moltes ales. I tant de bo sigui no la cirereta del pastís, sinó a l'inici d'una etapa diferent. A totes les acadèmies de tot el món volem el mateix, que és promocionar el nostre cinema. L'Acadèmia Catalana, el que passa és que el que hem de fer és fer-la créixer molt més. L'Acadèmia Espanyola és una institució ja molt assentada, amb molta gent treballant-hi a dins. Nosaltres tenim una estructura petita d'una gent extraordinària, però hem de fer créixer més l'acadèmia. L'Acadèmia Catalana ha de créixer, s'ha de convertir en una institució encara més gran. Estem molt contents de que hi hagi hagut un tant percent tan elevat de dones nominades, crec que és un 54, si mal no recordo. O sigui que amb això estem molt contents, però no hem de baixar la guàrdia. Necessitem que en les labors de lideratge hi hagin dones, que en algunes categories que no n'hi ha, n'hi hagin moltes més, i a més no un any, no sigui un embolet, no, sinó que sigui una cosa mantinguda. Ara no és moment de relaxar-nos. La gala serà una gala feminista, una gala on apostarem sobretot per la diversitat, no només de gènere homes-dones, sinó també per la diversitat sexual, per la diversitat d'edats, per la diversitat racial, per tot tipus de diversitat. Crec que la gala serà molt maca, serà molt divertida. Hem volgut anar al MNAC també per unir cinema amb cultura i art, que ens semblava que era una cosa important de fer, i també per poder-nos sentar en taules, per canviar una mica el format de gala, que també dona aquesta sensació de celebració, aquesta sensació d'unitat.